Això sí. No, bé, de les grans.
No es queden sardanes. Ara si aquí pregunta sempre no sé si heu sols. Haig de ficar el Mateu, però no buscar la sortida. Ara diu. I home. Ha de portar alguna dona. Sí, doncs. Vale, vale, vale. Sí, ja tinc que dir experiència.